Eren les 5 i mitja de la matinada quan una allau de més de 1.000 immigrants intentava entrar a Melilla. Tot i l'ampli dispositiu de seguretat, 500 ho han aconseguit. L'assalt s'ha produït en el barri Xinàs, un dels passos fronterers més utilitzats pels immigrants per accedir a la ciutat autònoma. Un cop aquí s'han dirigit en massa cap al centre d'estada temporal d'immigrants, al CETI, on alguns han hagut de ser atesos per petits talls i contusions. Aquest centre, que té capacitat per 480 persones, n'acull ja més de 2.500. Tendes de campanya de la Creu Roja i la Comandància General ajuden a donar cobertura a tothom, però no és suficient. El ministre d'Interior, Jorge Fernández Díaz, assegura que es troben en una situació límit. Ha sido unos intentos de entrada masivos, por diversos puntos del perímetro fronterizo, que han superado incluso las fuerzas de seguridad marroquíes, han roto el vallado por alguna zona y, por tanto, estamos actuando en directo, porque en estos momentos también hay una cantidad ingente de inmigrantes que están bajando del Gurugú y que intentan, pues aunque hay un gran despliegue de fuerzas de seguridad marroquíes, están intentando también superarlas. De fet, el secretari d'Estat de Seguretat, Francisco Martínez, ha anul·lat el viatge que tenia previst fer avui hora baixa a les Balears per desplaçar-se fins a Melilla per tal d'analitzar sobre el terreny la situació i coordinar totes les operacions. La de nit, adjuntament amb la del passat 18 de març, l'entrada més important que s'ha registrat mai a Melilla. En aquell moment, altres 500 persones aconseguiren botar la tanca.